Nova setmana de trànsit intens a l'aeroport de Palma. Avui passaran per Son Sant Joan 124.810 viatgers, només 3.500 manco que dilluns de la setmana passada. A l'aeròdrom palmesà han coincidit milers de turistes que encara arribaven a l'illa per passar les seves vacances, amb altres que ja les havien acabat, alguns després d'una llarga estada. Muy bien, todo lindo. ¿Cuánto tiempo han estado? Un mes. Vengo todos los años, tengo un hijo aquí también, o sea que... Sí, muy bien, muy bien. Deseando de volver. Ho hem passat molt bé, hem estat molt relaxats, que era el que necessitàvem. Ara tornem cap a casa, a Austràlia. I també hi hem trobat mallorquins que aprofiten que aquesta setmana comença el setembre per començar les seves vacances fora de l'illa. Te lo organizas de esta manera, ¿no? Mejor, ¿no? Sí, mejor, más tranquilidad. Es que hace ya comienzo de septiembre un poquito más tranquilo. Porque venimos de una temporada de mucha feina y yo digo que, que farem final de agosto, día 31 y primero, que verán bien el mes y comenzarán mejor. Està previst que aquesta setmana passin per l'aeroport de Palma més de 993.000 passatgers en 5.929 vols. I a l'aeroport d'Eivissa es preveu que diumenge que ve sigui el dia en què registrin més moviments de passatgers d'aquesta setmana. 57.700, concretament, segons les previsions d'AENA. En qualsevol cas, el darrer cap de setmana d'agost ha estat un dels més intensos de la temporada a l'aeròdrom d'Escodolà, amb un trànsit de gairebé 109.000 persones, segons estimacions d'AENA. Per a molts, és ja al final de les vacances i al principi d'un llarg viatge de tornada. Llegamos mañana a la tarde, pero bueno, vale la pena. Aparte, lo pasamos bien. Nos pareció el Caribe de Europa. La verdad que muy lindas las playas, Formentera es hermoso, así que lo hemos pasado muy bien. Nos vamos tristes porque dejamos las hijas y las nietas que van a seguir disfrutando. Nosotros tenemos casa en San Carlos, hemos salido poco de casa porque el tráfico estaba muy pesado. I des d'avui fins passat demà, dia 31, prop de 69.000 viatgers passaran per l'aeroport de Menorca, també segons AENA. En aquests tres dies es preveu que hi hagi 448 moviments d'avions i només durant els 5 darrers dies d'aquest mes, coincidint amb el final de la campanya d'estiu, hi haurà a l'aeròdrom menorquí més de 1.190 vols amb 182.000 persones a bord. Són, amb diferència, els dies amb més afluència de gent de tot l'any. Per a la majoria dels turistes de vacances, s'acaben els dies de descans i és l'hora també de tornar a casa seva. Tornem cap a casa, bueno, han estat uns dies molt macos, hem tingut sort amb el temps, que ha fet sol cada dia. Sí, muy bonito acá, muy bonito. Las playas hermosas, el clima, la gente muy alegre. Ens hem passat superbé, hem disfrutat molt, cada dia a mi m'agrada molt anar a platges molt diferents. Se acaben las vacaciones, ahora retorno otra vez pues a Barcelona a la rutina diaria.